ja no parlo de guerres o etcètera, no? No parlo de la guerra d'associació, etcètera, sinó que parlo, per exemple, de que el primer col·lectiu antirepressiu que en certa manera defensava la causa catalana va néixer el 1901 a través del col·lectiu de La Reixa, no? La Reixa va ser un col·lectiu que va fer també com a nostre grup de suport per amics i familiars de 24 nois que un 11 de setembre, de fa ara ja 119 anys, no, 120 anys, perdoneu, va portar una oferta floral al monument de Rafael de la Casanova de Barcelona. Simplement per aquest fet se'ls va acusar del delicte de reunió il·legal i d'atemptat a la integritat de la pàtria, que són uns delictes que més o menys jo crec que encara ens poden anar sonant a una mica actualitat, per desgràcia. Altres col·lectius que han anat sorgint, no, en aquests anys és amb Socors Català, que va néixer el 1977 i que també va sortir una mica per defensar quatre persones que els acusaven de pertinença armada o de violència, que això també ho trobem actualment en moltes de les causes policials o en molts dels judicis que estem tenint. I una mica després, podríem dir que pels anys 80, finals dels 70, van sortir el que seria una mica més el nostre referent, que serien els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, que al cap i a la fi, sobretot, una de les seves grans feines va ser dinamitzar a nivell català, ja no només en poblacions locals, que és una mica la feina que fem naltros, doncs una reivindicació antirepressiva, sobretot en un moment en què la lluita per la independència o la lluita nacional es trobava molt, molt trencada, molt poc cohesionada, perquè hi havia molts interessos polítics diferents, i una mica com ens trobem ara, no? Hi ha hagut una causa política que ens ha portat molta repressió, com és el procés, i això ha comportat bueno, doncs un desgast polític molt gran. Hi ha molta gent que, a més, està enfadada amb els partits polítics i se n'ha desenganxat una mica d'aquesta activitat amb el procés, i ens estem trobant que la lluita antirepressiva, justament per la gent que, sobretot a partir del 2017, va defensar la causa catalana, doncs ara molta gent s'està solidaritzant i creant entitats locals que arreu de Catalunya, inclús dels Països Catalans, inclús també més enllà, estan lluitant, doncs, per defensar, doncs, que aquests joves o que aquestes persones encausades, doncs, bàsicament no vagin a la presó, no? Com us deia, aquest col·lectiu últim va néixer als 80, llavors l'últim referent, que encara existeix una mica de la lluita antirepressiva i que aniria vinculada tant als moviments socials d'una forma més àmplia com també al procés d'alliberament nacional, no?, de la independència, seria Alerta Solidària, que és un col·lectiu d'advocats i de gent vinculada al món del dret d'alguna manera, que creu en la nostra causa política i des de fa 15 anys ja porta moltes causes que a nivell penal, doncs, bueno, hi ha persones implicades, no? Porten moltíssimes, de fet, inclús actualment estan una mica desbordats per la quantitat de feina, fet que ha donat una mica, doncs, que hi porten molta experiència darrere, que hi ha molta gent que actualment hi confia, no? I d'altra banda, doncs, una entitat encara una miqueta més nova seria Juristes per la República, que també està fet per advocats, però que ofereixen també assessoria gratis i porten casos de forma gratuïta, però en el seu cas una mica el hàndicap principal que trobaríem és que no tots els advocats que treballen tenen formació en dret penal, poden ser, pues, en dret del comerç o en coses internacionals o en mediacions doncs, de parella, no?, en àmbit matrimonial, etc. Llavors, sí que tenen un fonament de dret una mica de base, no?, que nosaltres potser no el tenim, però bueno, falta aquest treball, que al final tot el que es treballa és experiència i s'aprèn a partir d'aquí, no? Llavors, també volíem això, identificar la repressió com a una forma molt cíclica i que, de fet, va creixent a mesura que els moviments socials també van creixent. A nivell d'això, no?, del que us deia del procés, els exemples són molt clars. El 1901, una gran ràtzia repressiva, per dir-ho d'alguna manera, va comportar 24 persones detingudes. El 81, l'any 1981, 80 anys després, hi havia uns 30-35 aproximadament, amb l'Operació Garzón, que és una mica quan l'independentisme estava una mica un altre cop sortint del que s'havia quedat dels casals populars, no? Va arribar a detenir 45 persones, una altra vegada, a l'igual que el 1901 o el 1970 i pico, acusant-les de moviment a terra lliure, no? A la lluita armada, quan en molts dels casos es va demostrar després que no era així. Però ja va servir una manera de tallar el moviment i mantenir, pues, la por a les persones, que al final és l'objectiu base de qualsevol tipus de repressió. Bueno, i hem anat veient, no?, com això ha anat escalant, ens hem trobat que sobretot a partir del 2011 va ser un punt clau en la repressió, no només a Catalunya, sinó a nivell espanyol,
Primer, perquè va sorgir el 15M, el famós moviment dels indignats, que va ser un moviment molt global i que va crear moltíssimes lluites a paral·leles i que va crear molta consciència a nivell de població. I tot i que sembla que en el seu moment el 15M es va acabar, no és així, perquè van sortir moltes lluites sectorials, que serien doncs, de sectors molt concrets, i que van donar molta força a sindicats com l'AUSTE, que és el que treballa l'educació a Catalunya, a sindicats, bueno, a moviments com la PA, no? El moviment per la plataforma per l'habitatge, va sortir amb molta força també el tema de, bueno, dels sindicats que s'havien considerat minoritaris i també, en certa manera, va ajudar a començar a agafar una mica de consciència que ho treballem nosaltres, fem la nostra pròpia política o ens la faran per nosaltres. I al moment en què ens vulguem reivindicar, doncs acabarem amb detencions, acabarem amb processos judicials, etc etc etc. També, després del 2011, del 15M, destacar que va entrar en vigor la llei Mordaza, no? Una llei que reprimia els drets de forma brutal i que impedia fer coses tan bàsiques com gravar una actuació policial que era negligent o que no s'estava fent de forma correcta. Llavors ens hem trobat que cada cop per fer coses que fins en aquell moment havien sigut relativament normals, cada cop estan molt més tallades d'arrels i això és una cosa que nosaltres volíem destacar de forma molt important. Llavors, també amb aquest augment de la repressió, com us deia, quanta més activitat social, més repressió. Què ha passat? Hem tingut un moviment, sobretot a partir del 2017, amb l'1 d'octubre o la prèvia de l'1 d'octubre, molt gran, amb milers de persones implicades, que ha comportat això, doncs que l'augment de la repressió impliqui a milers de persones, també. Una forma d'alliçonar la població, de que si es mou molt, et reprimirem i, per tant, intentarem mantenir, en aquest cas, la unitat d'Espanya, però també en molts altres pensaments, com un país més social, no? Socialment just per totes les persones que hi viuen, doncs una mica molt més parat. Ens trobem ara en aquest moment, no? Any 2021, una mica després amb el tema del Covid, amb els moviments socials molt parats, amb un desgast de la població que s'ha mobilitzat molt, ha donat moltes hores de la seva vida de forma totalment altruista perquè creien la causa i s'han trobat també amb un moviment polític, uns partits polítics que no han sabut donar una resposta. I això s'ha traduït en un desgast de les persones, gent poc mobilitzada i a la llarga doncs, una mica amb un degoteig de casos repressius que anaven quedant allí i que no se sabien molt bé com articular, no? Com defensar-los. Llavors, en el cas de l'Alcamp, el març d'aquest any, bueno, l'octubre del 2017 va haver-hi doncs, les protestes per les postsentències, que és on comencem una mica nosaltres a lluitar, i trobem que un noi de l'Alt Camp, en Joan Tortosa, el deté la Policia Nacional per estar al carrer en aquell moment sense tenir cap tipus de motiu i l'envien sense preguntar i sense cap consulta a presó preventiva directament, sense fiança i sense sortir. Què va passar aquí? Que va estar aquest xaval 36 dies a presó preventiva aquí a Massenric, que és la presó que hi ha al costat de Tarragona ciutat, bé, una mica pel simple fet d'haver estat al carrer aquell dia sense poder demostrar res. També tenint en compte que la presó preventiva es pot aplicar a persones que o hi ha un risc de que cometi un que repeteixi un delicte a persones que pot ser que fugin del país o persones que tinguin la suficient capacitat econòmica també una mica això, no?, per moure's. I en el seu cas estava demostrat que tenia una parella aquí, que tenia una família aquí, que tenia una feina estable aquí i que tampoc tenia els mitjans econòmics com per desaparèixer. Per tant, entenem que la seva presó preventiva va ser totalment injustificada. A banda d'això, a Tarragona ciutat, que és la ciutat més propera nostra, no?, que està a uns 20 minuts, va haver-hi al voltant d'entre 60 i 80 persones detingudes en 3-4 dies i posteriorment en van venir més, al cap d'uns mesos, i a través de gravacions policials, etc, i de seguiments, perquè els hem tingut, seguiments polítics per part de la policia, han anat detenint a més gent i han anat sortint moltes més causes. I arran d'això, i també vinculat al moviment polític, no?, a través de contramanifestacions amb partits polítics feixistes passejant-nos pel carrer, com són Vox, el partit d'ultradreta, doncs han detingut gent que simplement estava a aquell moment al carrer, on s'ha demostrat que no havien comès cap tipus de delictes i que també tenim, doncs, bueno, sumant a la nostra llarga llista d'encausats i que des de l'Alt Camp també donem recolzament a una persona en aquest sentit, que després us explicaré. Llavors, bé, ens trobem al 2017, com dèiem, la detenció d'aquest noi, 36 dies a presó, i un grup d'amics seu del seu poble, que és un poble molt petit, bueno, doncs vol fer alguna cosa, no?, per defensar, per recollir diners, per fer pública la causa, i arran d'això
surt un grup de suport, el grup de suport del Joan Tortosa, que és el qui defensa durant aquests 30 i pico dies que ell està a la presó, qui treballa de forma incansable muntant actes, fent manifestacions, muntant dinars, venent material per fer diners, per tenir un recolzament al Joan Tortosa, i tot això doncs, sempre, de forma conjunta doncs, amb les entitats que més o menys són bastant conegudes, no? L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, també a través dels Ateneus i Casals, també a través de col·lectius com serien el Moviment Juvenil d'Arran, amb el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i d'altres moviments projuristes o del món del dret, no? dels advocats, doncs més en concret. Llavors, als 36 dies surt que s'ha de pagar, que permeten sortir aquest noi i una altra noia que era de Tarragona Ciutat de la presó a canvi d'una fiança, la paguem, els nois, bueno, el noi i la noia surten de la presó i allí s'atura tot una mica. Després de més de tot el temps que portàvem arrastrant de mobilització, més el temps de mobilització per ajudar el Joan Tortosa, que estava a la presó, això va comportar un desgast tant per la família com pels amics, com per les persones que no coneixíem aquesta persona, però com que estaven vinculades al món de la repressió, de l'antirepressió en aquest cas, doncs, bueno, vam decidir aturar-ho tot i descansar. Hem passat una pandèmia, no?, entremig, i al febrer d'aquest any 2021, és a dir, quasi 2 anys i mig després, ens arriba que aquest noi, hi ha una altra noia més de Valls que fins ara no coneixia amb la seva causa, doncs els demanen això, el que dèiem, 6 anys de presó a un i 4 anys i mig de presó a un altre. Què decidim fer? Ens posem en contacte amb el grup de suport del Joan Tortosa que ja havia existit, amb els canals que ens havien quedat i amb el noi encausat i la seva família, i el reunim a tots i decidim com voleu actuar davant d'això? Voleu que ho fem front de forma conjunta? Es va dir que sí, es va acceptar, i a partir d'aquí, doncs, 2 o 3 persones que formaven part d'altres col·lectius antirepressius, juntament amb familiars, amics i altres entitats del poble a més curt termini o mitjà termini, ens vam activar, no? I vam començar a treballar a nivell públic d'explicar sobretot què havia passat, què significava la repressió, per què s'havia produït i què podíem fer, no? Llavors, a partir d'aquí una mica, les nostres línies de treball des de l'Alt Camp no té por. Principalment en tindríem 3 que són bastant clares. Una que seria la fer política a la causa, és a dir, explicar que la repressió no s'ha produït perquè, o no t'ha passat només a tu perquè sí, sinó que és un fet que s'està reproduint arreu dels Països Catalans, que tenim més de 3.000 persones encausades, que aquestes són vinculades al moviment independentista, però que si agafem moviments socials n'hi ha moltíssims més, es poden multiplicar aquesta xifra, i que per tant s'ha de tenir en compte que això és un fet polític, que si les persones que detenen sempre és perquè demanen un canvi, i sempre que demanen un canvi, encara que sigui de forma pacífica, majoritàriament hi han causats, i per tant s'havia d'actuar davant d'això, i també intentar d'aquesta manera trencar l'aïllament. Quin aïllament? El que produeix la por, precisament. Por en 2 sentits. El primer, en el fet de que la resta de la població digui, vale, si et mous et poden detenir, pots tenir problemes a la teva vida. Ninú vol veure la seva vida interrompuda, no?, per un judici o per una multa de no sé quants milers d'euros o per un procés judicial. És una cosa desagradable, i per molt que puguis acceptar que un acte té unes conseqüències, no tens per què voler, no?, haver-ho de passar malament. I d'altra banda, la por de tu, de com em mirarà la resta de la població o la resta d'amics o la resta de familiars ara que tinc una causa i m'acusen de coses superviolentes, superagressives i que jo en cap cas he fet, no?, que és el cas que ens trobàvem aquí a l'Alt Camp. I llavors, per últim, seria la part que menys ens agrada però que és ultranecessària, que és l'econòmica. Econòmica en quin sentit? Doncs primer, perquè normalment, per molt que la teva causa s'acabi arxivant o acabi absolta, normalment s'han de pagar unes despeses, doncs, d'un advocat, d'una advocada, d'uns tràmits judicials. I d'altra banda, en el cas de que t'acabin acusant i t'acabin condemnant, doncs poder pagar aquesta part econòmica de la multa. Més enllà d'això, doncs, molts grups de suport, quan hi ha hagut una condemna a nivell de presó, doncs, o ni que sigui acumulant mesos, encara que no entris a la presó, doncs també treballen activament una mica per denunciar aquesta vulneració de drets, com és el dret a la protesta o el dret a la llibertat d'expressió, que és sobretot el que reclamem des dels grups de suport, no? Llavors, actualment estem en un punt en què aquest febrer vam rebre les notificacions on els demanaven aquestes penes de presó al noi i a la noia, als dos nois, perdoneu, i bé, estem pendents de judici, no?
que és una de les dobles penes que encara que t'absolguin sempre tens, que és t'acuso un febrer o et detinc un octubre del 2017 o del 2019, perdoneu, t'acuso de tal cosa molt concreta i et dic quants anys et poden caure el 2021 i et jutjo el 2022 o 2023 o quan sigui, perquè poden passar... Nosaltres tenim casos que han tardat fins a 10 anys a ser jutjats. I això és el que nosaltres anomenem una doble pena, no? La pena de que et pugui caure a nivell judicial, però la pena d'esperar permanentment que puguis entrar a una nova presó i que et trenqui la vida per sempre, no? Vull dir, 10 anys a la presó és una dècada i canvia totalment la teva vida i la teva forma d'entendre-ho tot. Llavors entenem que aquí hi ha una doble pena amb la qual juguen molt des dels jutjats, des dels polítics, etc. Llavors, l'altra cosa que estem treballant ara sobretot, a part de recollir aquests diners, és la difusió pública del cas, que tothom entengui què passa i sobretot tenir sinergies amb tot tipus de persones, més enllà de que creguin en la causa independentista o no, vull dir, pots simplement creure que hi ha una llibertat d'expressió i que no l'hem de tancar, que és una cosa que no es pot tocar, que és intocable, i que, per tant, aquesta gent ens vulgui donar suport també a la seva manera, no? No des de la causa independentista, sinó des de la causa d'uns drets fonamentals que estan recollits i punt, no? I ve a ser una mica això. Llavors, estem treballant amb moltíssims col·lectius. De fet, aquesta setmana, ahir, ens vam estar reunint, bueno, vam fer un acte públic, amb el que seria un col·lectiu que es diu Tacadoli, que són gent de 65 anys en amunt, que, bueno, que cada dia fan una concentració pública, recullen diners per diferents causes i, bueno, que cada setmana treballen un tema en específic, una mica com aquí, no? L'únic que ho fan en físic davant de l'Ajuntament de Valls, en aquest cas. Llavors, també, ara de cara al setembre, ve l'11 de setembre, l'octubre ve la celebració de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, que són dates molt assenyalades, no? I, posteriorment, entre octubre i novembre, tenim preparades diverses jornades que treballaran sobretot la repressió. Hem anomenat una tardor antirepressiva. Llavors, aquesta tardor antirepressiva té un objectiu fonamental, que és fer pública moltes causes, que tothom pugui saber com s'actua. Llavors tenim un col·lectiu que són de pares i mares d'encausats de diferents punts de Catalunya, que vindran a fer una xerrada i amb els quals també hi hem treballat. També comptarem amb l'ANC i Òmnium d'aquí de l'Alt Camp, d'aquí de la nostra comarca, llavors amb un grup de suport d'una altra noia, un grup de suport igual que el nostre, d'una altra noia del nord de Catalunya, que també va estar en presó preventiva, igual que el Joan, volem que ens expliqui la seva causa, i també amb familiars del cas del Sasso, que és un cas que va haver-hi al País Basc ara fa uns quants anys, d'una baralla en un bar, on es van barallar persones, unes quantes d'elles eren guàrdies civils, i tot i que no estaven de servei, ni la baralla va ser simplement una baralla de bar, doncs van acabar amb no sé quants nois a la presó durant molts anys i que ara actualment alguns d'ells estan en llibertat condicional, estan en el tercer grau. I que, bueno, almenys celebren que puguin passar el dia fora de casa, tot i que seguim denunciant que la seva causa és totalment injusta i és totalment desproporcionada i que l'únic que han volgut és alliçonar un grup de joves que al final tenien una ideologia política molt concreta. Llavors, ja per acabar, i després amb les preguntes, imagino que podem... que farem una mica més de tortura i us puc explicar potser una mica més en profunditat tot el tema de l'Alt Camp no té por, no? Seria denunciar que moltes d'aquestes causes al final acaben arxivades o absoltes pel simple fet de que els propis atestats que fa la policia no tenen cap mena de sentit ni cap mena de valor i que fins i tot en moltes ocasions persones... policies que han anat a testificar s'han contradit entre ells quan els dos deien que estaven en un mateix lloc, en un mateix moment i que han vist l'acció il·legal que ha produït aquella persona, són tan poc intel·ligents que no s'han preparat ni tan sols la forma de testificar. També ens hem trobat que en atestats policials han aparegut el mateix tipus de material en el mateix moment en dos llocs diferents d'una mateixa ciutat, és a dir, ens han aparegut pilotes o boles de petanca, de metall, en dues causes, a la vegada en dos llocs molt diferents. Ens hem trobat que dos policies deien que havien fet el mateix atestat exactament, que això ens ho vam trobar amb el cas del Marcel Vivet, que és un cas de fa molt poques setmanes, que va sortir la seva sentència allà, on dos policies diferents acusaven a dos joves diferents en la mateixa manifestació de la mateixa lesió al braç esquerre en conseqüència tal, amb el mateix parte mèdic. Què significa això? Que és massa casualitat que un mateix dia, una mateixa hora, en un mateix lloc, hi hagués dues persones que van fer exactament el mateix i que els policies van fer exactament el mateix. Aquí demostra que hi ha una falsedat a l'hora de declarar, no?
I amb això, explicar que només en aquest darrer mes, o sigui, en el que portem, bueno, ara ja comptant l'agost, però comptant el mes de juliol, hem tingut causes molt grans que han estat absoltes o arxivades, com seria la del sindicat de llogaters, que tot i que no és causa independentista, sí que lluita pel dret a l'habitatge, per tant, és important reclamar-ho. Els dels joves de la pública judici, que eren uns 8 o 9 joves, els quals, entre tots, els demanaven 111 anys de presó i més de 80.000 euros, a també a 48 persones que van participar dels talls de Tsunami Democràtic a Figueres, que també havien acusat, i finalment també a un jove que es diu Maurici Sabater, que és de les Terres de l'Ebre, i que l'acusaven d'ultratge de bandera, quan és l'ultratge de bandera és una il·legalitat que fa anys que ja ningú en causa, igual que cremar fotos del rei en el seu moment van intentar que fos un delicte i finalment es va comprovar que no ho era. I poc més, simplement dir això, que la nostra causa intenta defensar aquests dos joves, bueno, aquests tres en realitat, amb el noi també de l'acte de Vox, el que van intentar acusar, o el que han acusat, vaja, i que seguim treballant i que la nostra intenció és, mentre hi hagi causes repressives a l'Alcamp, seguir activats en el moment que, doncs que per sort, no hi hagi més causes si ho aconseguim, no? Doncs fer un peron i que quan sigui necessari reactivar el nostre equip de treball, doncs tornar-hi i posar-nos-hi tota la força i tota l'empenta i cobrir a totes les necessitats que es puguin de totes les persones a les quals defensem, i no només aquestes, sinó a tots els seus amics, a tots els seus familiars, que al final la repressió sembla que només afecti la persona detinguda, però afecta la persona detinguda i tot el seu entorn, que genera un ambient bastant estrany i desagradable al final. I bé, no sé, m'he enrotllat una mica, però a veure si teniu preguntes, us puc aclarir cosetes i ho farem. Moltíssimes gràcies, Roger. Ara passarem a la secció de xat obert, després del vídeo que dirigirà la Núria Cou des de Seattle. Perdona, quin vídeo? Chat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Vale, Cristian, perdona, no t'havia entès. Hola, Núria Cou, de Casal Català de Seattle, secretària de l'ANC dels Estats Units. I ara donem pas al torn de preguntes. Comencem amb l'inefable Patrick Vedel, que sempre fa... Prepara't, Roger, perquè les preguntes que fa Patrick són... Sí, moltes gràcies per aquesta presentació i, a més, ja veus, ho podrà testificar, ho podrà certificar al David que ahir se m'ha fet una pregunta que, en tant que periodista francès, etc., que pensava com veia l'arribada de Messi al PSG. Broma a part. Sí, dues preguntes. Al final, Roger... Patrick, presenta't. Aquesta, sí, sí, no, soc en Patrick, nascut a Marsella, a la vivint a Bages, a Catalunya Nord, i plantejant anar a viure a Luxemburg, i militant d'Esquerra Republicana de Catalunya, membre també de l'Estat de Catalunya de Luxemburg, i de la formació periodista. Sí, al final... dues preguntes. La primera, que totes aquestes coses, si penses que al final, més que contra l'independentisme català, són causes contra la dissidència política espanyola. A l'estat espanyol, hem dit que ara és l'independentisme català, però podrà ser l'independentisme basc, de fet ja ho ha sigut, o l'independentisme gallec, o fins i tot simplement el republicanisme o el militantisme d'esquerres, del fet que ja amb una tensió política tímidament socialdemòcrata s'impedeix on s'està impedint el govern de Sánchez, el govern de coalició, per qualsevol cosa, encara que sigui primerament socialdemocràtic. I de segona pregunta, després de totes aquestes absolucions,
heu plantejat la possibilitat de fer unes, no sé, sabia com dir-ho, unes contracoses, és a dir, de poder fer una cosa per totes, tots aquests passos testimonis i de tot allò que s'ha inventat. O sigui que no, vas, no seria suficient amb simplement absolució i prou, que s'ha de... Contesto ara? Vale. Bé, nosaltres, bé, jo, també això és una òptica una mica personal, potser no tant de l'alt camp no té por, sí que és veritat que al final un dels principals problemes que té qualsevol estat és que ell mateix intenta mantenir l'estatus quo, per tant, es munta un sistema de lleis i també repressiu a nivell policial que defensi que allò no canvia, no? Llavors també aquí ens trobaríem amb una mica un problema d'ètica, perquè també tenim en compte que el govern del PSOE, que teòricament no era aquest que diuen el més progressista de la història, ha tingut oportunitat i ha tingut molt de temps per canviar la famosa llei Mordaza, que va dir que canviaria o que anul·laria, i de fet no s'ha mogut mai, al contrari, no? Ha seguit mantenint la causa i de fet des de que estan ells al govern, potser amb els polítics s'ha dut aquest famós indult, que al final no és més que un rentat de cara i que en el moment, que de fet és un indult que és reversible, no? Que en el fet de que si realment aquests polítics o aquests activistes, com eren els Jordis, tornessin a implicar-se en la causa d'una forma molt més forta, per dir-ho d'una manera, del que estan fent ara, tornarien a la presó ipso facto. Llavors entenem que al final l'estat el que fa és protegir-se perquè les persones que governen no canviï. I per desgràcia, i quan parlava d'ètica, perdoneu, em referia, no, que hi hauria d'haver-hi un codi moral que realment se seguís per part de les persones quan saben que estan reprimint una causa que pot ser justa i que, de fet, ha sigut totalment legal i que, al final, el que estan fent és, com que no hi ha una llei que pugui prohibir el que tu estàs fent, pues, t'acuso o et faig falses acusacions i que, per tant, això ja et pugui implicar estar anys esperant una pena o simplement pues, entrar a la presó directament i ja està, i ja no et podes manifestar perquè estaràs tancat a la presó i segurament ni tu ni els teus amics acabareu fent certa acció perquè us farà por també mobilitzar-vos. I d'altra banda, pel que deies de la contracausa, actualment s'està treballant perquè a nivell de Catalunya s'activi un front antirepressiu a nivell nacional, però és un tema que costa, no? Això, nosaltres, com a grup de suport de l'Alt Camp No Té Por, hi va contactar des de la secció antirepressiva de l'ANC a nivell català, i bé, hi ha bastants col·lectius i entitats a nivell català que estan sumats i estan organitzant, i d'altra banda hi ha tot un seguit de grups de suport, que jo diria que és una gran majoria dels grups de suport que existeixen a Catalunya actualment, s'hi han adherit i han donat un suport a l'espera que a principis d'octubre es farà una gran conferència sobre la repressió a nivell nacional, on hi haurà diferents taules de debat que s'estan acabant de treballar, i a partir d'allí, d'aquestes taules de debat, el que es vol intentar és que surti una causa conjunta o una forma conjunta de liderar el moviment antirepressiu. També ens trobem que una de les principals problemàtiques que tenim actualment és l'existència d'una caixa de la solidaritat per una banda i d'una caixa de resistència per una altra, no? En quin sentit? Hi ha molta gent que ara mateix no creu en els partits polítics ni en els polítics en general, ja no parlo de cap partit polític en concret, i que no vol donar cap més euro a defensar-los davant d'un tribunal de comptes o de qualsevol altra causa que se'ls obri. I per una altra banda, no, tenim aquesta gent que no vol donar aquests diners als polítics i que per tant no se la juga donant diners a la caixa de solidaritat perquè els hi fa por que els seus diners que volen destinar a persones de la societat civil, com seria jo, o el Joan, o el Genís, o el Carles, no, quedin allí perquè els demanen una inversió de 4 o 5 milions d'euros i es buida la caixa, no? Llavors, hi ha aquesta existència d'aquestes caixes de resistència que nosaltres, des de l'Alt Camp No Té Por, treballem en aquesta, en la caixa de resistència local, on tots els diners que van estan controlats per nosaltres mateixos, que sabem què s'ingressa i què es gasta i que també et permet
fer una inversió en material propi que després pots vendre, no? Com samarretes, bosses, pins, xapes, o fer un acte popular que després et serveix per reflotar o obtenir encara més diners, tenir un benefici i finalment per saber que els teus diners aniran sí o sí a la causa que tu vols, no? En el nostre cas, la nostra caixa de resistència va destinada, doncs, ara actualment, al Joan i al Genís, si la seva causa acabés molt bé, no hi hagués cap mena de sanció ni s'hagués de pagar cap tipus d'advocat, els nostres diners es quedarien guardats fins a la propera causa a l'alt camp i llavors s'activaria aquesta caixa un altre cop si hi hagués una altra persona implicada en algun cas repressiu, en alguna multa o el que fos. Això ja ho hem treballat a Valls, ja ho hem tingut alguna vegada, caixes de resistència que han cobert persones que han estat encausades a Valls i que, bueno, i que el sobrant han anat revertint i ara, doncs, forma part de la nostra caixa de solidaritat i de resistència. No? I això, jo crec que aquesta part dels diners o de la comptabilitat és una de les que dels principals problemes a l'hora de fer front a la causa antirepressiva a nivell conjunt. Tot i això sí que és veritat que més enllà de la part econòmica sí que es pot tenir un missatge comú, un manifest comú i un seguit d'accions que es podrien treballar comunes a nivell de carrer i també jo crec que a nivell judicial. Moltes gràcies, Roger. Donem la paraula al Robert. Endavant, Robert. Hola, bona tarda des de Mèxic. Soc el Robert, de l'Orfeo Català de Mèxic. I, doncs, en primer lloc, felicitar el Roger per la seva presentació i mostrar la solidaritat des de l'Orfeo amb la causa d'aquest grup de suport antirepressiu de l'Alcamp. I només, bueno, tindria bàsicament una pregunta. És que m'he incorporat uns 5 minuts tard i igual ja ho has explicat. Si ja ho has explicat, demano disculpes, però la pregunta és si la Generalitat està personada com a acusació en alguna d'aquestes causes i què n'opineu d'això i com es podria resoldre? Perquè no hem d'oblidar que moltes d'aquestes causes són manifestacions moltes vegades convocades amb el suport dels partits que estan al govern. Moltes gràcies. Doncs bé, pel que fa a les nostres causes, de moment no tenim la Generalitat personada en cap de les tres causes, cap de les dues de la sentència del procés, ni tampoc la del noi que està encausat per l'acte de Vox. Tot i això dir que, tot i que sempre acusem a l'estat espanyol de ser el criminal, no?, que ens acusa i ens assenyala sempre amb el dit, en el cas del noi de l'acte de Vox, el Carles, a ell, al final, qui l'ha investigat ha sigut un grup d'investigació dels Mossos d'Esquadra que té la seva seu a Sabadell i que precisament van fer gravacions i que de fet, en aquest cas, la CUP del govern va denunciar que els Mossos d'Esquadra han fet moltíssimes gravacions sense demanar el permís pertinent i que, per tant, ho han fet de forma il·legal. Per tant, estan creant un fitxer i sabem també que tenen un fitxer de persones militants en el camp de la política, el que diríem més dissident, no?, des de dirigents segurament de l'ANC i d'Òmnium fins a persones del món local que ens movem a nivell antirepressiu, a nivell polític o a nivell fins i tot també les persones a nivell anticapitalista. I sí que és veritat que estem totalment en contra de que la Generalitat es pugui personar com a acusació en qualsevol causa, perquè entenem que això és utilitzar la política per fer precisament repressió i també en aquell cas, just quan ells ho demanaven, no?, que ens manifestéssim a favor de la causa i a favor de les persones i dels polítics presos, i estem i treballem perquè això no sigui així, no? De fet, ara fa poc vam tenir el cas del Marcel Vivet, que és un jove de Badalona, que li van demanar, si no m'equivoco ara, 6 anys, entre 5 i 6 anys, bueno, li van donar, o sigui, el van condemnar entre 5 o 6 anys a presó, que nosaltres teníem contacte amb la seva mare, en aquest cas, per un acte que vam fer conjunt, i va haver de ser el moviment social, el moviment ciutadà, i també a través d'Alerta Solidària i Juristes per la República, que la Generalitat, quan ja hi havia la primera condemna i quan el Marcel va presentar el seu recurs, que la Generalitat volgués llavors no retirar, perquè tampoc la va retirar, sinó reduir la pena que li demanaven, passant de més de 3 anys o 4 de presó, a demanar només 6 mesos. Però, ojo, perquè aquí s'ha fet una publicitat molt bonica i molt maca, però que ells hagin presentat aquest recurs un cop feta una sentència no deixa molt clar que realment que ells puguin retirar la sentència la petició de 3 anys i pico i deixar-la en 6 mesos. Això tampoc està clar i haurem de veure com evoluciona aquest cas. Però el que sí que s'ha de treballar, i en principi el pacte de govern perquè, per poder permetre la governança aquests 4 anys,
era que la Generalitat s'havia de retirar de les causes i no només retirar, sinó no implicar-se en més causes. Ara sembla que ha rebaixat una mica el to i que en un mes s'acusarà en casos de lesions a policies o Mossos d'Esquadra, si no m'equivoco. Però això també ens hi hem trobat, en el cas almenys, en casos coneguts i propers de policies que han caigut tots sols. De fet, coneixem el cas d'un policia que va baixar una rampa corrent, un de la Brimo, que es va menjar un cotxe, es va fer mal, i hi ha acusat a un noi de lesions, no? Vull dir, i clar que ja m'ha presentat un parter perquè sol es va fer mal, perquè va caure, i ja tenim un parter de lesions, que un parter de lesions és molt greu a nivell judicial, no? I també hem tingut falses, també, falses partes mèdics en causes que més hi ha gravacions, que sabem que no ha passat res i que la persona, la policia, que havia denunciat i havia fet un parter de lesions, no tenia cap tipus de lesió, de fet estava molt bé, de fet estava parlant de forma normal i movent-se també de forma normal, després presentava partes de 3 i 4 mesos de baixa, no? I una mica també és el que ha passat en aquest cas amb els joves del Sasso, que hi havia gravacions on es veia un policia que estava de paisada, no sé, no estava ni de servei, que estava en un bar, que es va barallar, i estava bé, estava tranquil, passejant per allí, i posteriorment va aparèixer un famós parter de lesions, a saber d'on el van treure i com el van obtenir, que també això s'ha de denunciar, com van obtenir aquest parter de lesions. Aquí hi ha una feina que no s'ha fet bé a través d'algun metge sanitari, no sabem quin, per poder fer aquest parter de lesions. I hem tingut un munt de xavals tancats a la presó no sé quants anys per una cosa que era totalment falsa, no? I que, de fet, els propis jutjats, quan es volia demostrar a través de vídeos i testimonis que això no era així, no els han permès presentar aquells testimonis ni aquells vídeos, no? Sota cap, i, a més, sense cap motiu, no donava ni una justificació tan sols per no poder fer això. Llavors trobem que és un fet molt greu i que passa tant amb el govern d'Espanya com la Generalitat i que ha de canviar urgentment. Gràcies, Roger. Donem la paraula a Santiago. Endavant, Santiago. Muchas gracias, Núria. Muchas gracias, Roger. Y Santiago desde Guayaquil. Dos cosas quería así comentarte, más que preguntas. La una es, definitivamente sabemos que lo que se ha hecho con estas indultos, no son indultos, amnistía, no recuerdo el formato, porque el uno son realmente mediáticas totalmente, no tienen fondo jurídico, como dices tú, son reversibles. Entonces, desde ese punto de vista, no se ha actuado, simplemente se ha amenazado, ¿no? Así que eso para mí queda claro, y yo creo que para todos, ¿no? Y si son 9 o 10 los que están indultados, o 8 o 7, no importa, porque hay 3.000 o más que están perseguidos. Entonces, ¿de qué estamos hablando? Es un tema un poco, como digo, mediático. Yo creo que liga con la intención de bajar las olas en Europa. Eso es todo, ¿no? Ni siquiera dentro de España y mucho menos en Cataluña, que no lo van a lograr, ¿no? El punto 2 que viene vinculado con esto es que la represión no es nueva. Estábamos conversando el otro día con algunos de los panelistas que están acá respecto del 10 de agosto de Ecuador, que fue el primer grito de independencia. Y voy a tomar un minutito de leer, ¿no? Algo muy corto, dice: la coyuntura por la lucha no podía ser más propicia. En España reinaba el caos, un poquito lo que pasa allá. Las tropas nacionales se ocupaban del país y Fernando VII había abdicado. Pero lo que ocurrió en esa época es que los ejércitos del virreinato mataron, porque, digamos, hubo juicios, pero debo suponer que eran juicios muy, muy parecidos a los que vimos por acá, y ejecutaron a todos los participantes de los virreinatos continuos. Llegaron refuerzos contra ellos y un año después fueron ejecutados todos, pero sus nombres pasaron a la historia como los patriotas del 10 de agosto. En el caso catalán, la invitación es a que sigan en el formato que se sigue, que es un formato basado en derecho y basado en
protestas pacíficas. Yo creo que eso es fundamental porque, como he dicho en varios de estos programas, no solo es un ejemplo para Cataluña, para el resto de España, yo creo que es un ejemplo mundial de lo que se debe de lograr. Definitivamente la historia ha mostrado que también se logra por guerrillas, por violencia, por revoluciones fuertes, pero sería maravilloso para el futuro del planeta que se comenzara a poner un ejemplo con esto. Entonces, simplemente era una invitación. El primero a coincidir contigo. No va a pasar nada con el amigo Sánchez, nada de nada. Es un show mediático. Y lo segundo, invitar a que sigan con ese proceso que se ha iniciado, que es un ejemplo a nivel mundial. Eso es todo. Gracias. Molt bé, merci. Jo només volia comentar a través d'això dos coses bastant que criden bastant l'atenció, no? En primer lloc, els famosos indults. Els indults es donen, això diu la legalitat, quan acceptes que has comès una il·legalitat i demanes, en certa manera demanes perdó per això, no? En aquest cas, ens trobem que han tingut la necessitat de donar uns indults per intentar baixar una mica el mal ambient o la tensió que hi ha a nivell polític, no? Entre partits, no sé si hauran aconseguit, a nivell de població civil està clar que no. I d'altra banda, no, el tema de l'amnistia. El tema de l'amnistia és bastant complicat perquè en principi, i si no m'equivoco, ara potser parlo una mica de memòria, l'amnistia es dona només quan hi ha una condemna ferma. Per tant, hi ha campanyes que demanen l'amnistia per tots els encausats, però en principi l'amnistia ha d'anar vinculada a un moviment molt concret o a una causa molt concreta, i quan hi ha una sentència, és a dir, podrien donar l'amnistia als joves del SASO, o podrien donar l'amnistia als presos polítics, o podrien donar l'amnistia a persones que puguin estar allà a la presó, que hagin tingut una sentència, sigui a nivell penal o a nivell administratiu només. I d'altra banda, parlar del tema del que deies ara de l'Equador, del primer crit d'independència, i també el tema de la violència o la resistència, la desobediència civil. Nosaltres apostem clarament per la desobediència civil com a moviment per assolir la independència o un alliberament social també, en aquest cas. Però sí que és veritat que aquesta desobediència civil ja no és repressió, però bueno, la desobediència civil ha d'implicar un pas molt més fort per part de la població, que segurament aquest pas no el donaran si no senten que els partits polítics al final el donaran, perquè, per desgràcia, en aquesta Europa actual, a la qual sembla que moltes persones o molts partits polítics hi volen entrar sí o sí a la Unió Europea, i hi ha gent que potser no ho té tan clar i no s'ha debatut mai en profunditat sobre aquest tema, és un meló que deixo aquí obert, implica que la gent ha d'estar preparada a nivell social per assumir primer una mobilització permanent al carrer. Això implica, en certa manera, pues, tornar una mica fins i tot a les olles populars, no? a les cuines populars, a gent preparada que no pugui estar a primera fila o a primera línia d'aquesta desobediència, però que sí que estigui preparada, doncs, per donar el suport a nivell d'infraestructura, a nivell de menjar, a nivell de beure, a nivell econòmic, si fa falta, etc, per mantenir aquesta mobilització permanent. I també una cosa, que això en el seu moment ho va dir Jordi Cuixart, i estic molt a favor, que és no només has d'estar a favor o has d'estar preparat per afrontar la repressió cap a tu mateix, cap a una persona, sinó en el cas sobretot també de les famílies o de les parelles, de dir i acceptar que la repressió no només et vindrà a tu, sinó que pot venir la teva parella i el teu fill. Que sobretot en el cas dels fills és un fet que no se sol acceptar o tolerar, no? Vull dir, això implica un nivell de maduresa molt gran a nivell de societat, i crec que és una feina cap a la que hem de treballar, sobretot formar-nos en la desobediència civil, en els exemples de desobediència civil que hem tingut a Europa o al nivell mundial l'última dècada, els últims 100 anys, els últims 200, si fa falta, i veure, no?, que la desobediència civil no implica estar parats i no fer res, una mica als inicis del moviment independentista, que eren manifestem-nos de forma simbòlica o fem coses molt simbòliques, sinó vale, resistim de forma pacífica, però de forma contundent. Si s'ha de tallar la frontera durant X dies, s'ha de tallar de debò. No podem fer anem aquí, ens manifestem, fem la nostra reivindicació, que la gent ens senti i ja està. No, implica un moviment molt més de base, molt més contundent, i que en certa manera jo crec que va donar el seu exemple més clar en l'1 d'octubre, quan milers i milers de persones es van preparar per defensar la urna si feia falta amb el seu propi cos, rebre i passar els dies que feia falta dormint davant d'un institut amb gent que no coneixia, amb persones que no coneixia, i teixint un sentit de barri, de poble i de ciutat molt més gran del que havíem tingut, jo crec, que en els darrers 50 i 100 anys si fa falta.
Sí, sí. Gràcies, Roger. Ara donem la paraula al Cristian. Hola, Roger, primer, ostres, felicitar-te. Pel... Sí, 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 pel col·lectiu que heu creat, per les seves paraules. M'encanta el nom, el Camp no té por, perquè crec que és molt necessari dir-ho, perquè portem uns 4 anys després de l'1 d'octubre en què potser hem anat tirant massa enrere i sou un exemple. És un exemple. Hi ha moltes... Jo sé que hi ha molts col·lectius també que estan lluitant i que no estan sent visibilitzats i que superen la por. Llavors, bé, simplement volia fer una pregunta molt pràctica. Com se us pot ajudar, com es pot donar suport al vostre col·lectiu? Bé, és complicat, perquè a vegades nosaltres mateixos sentim que no sabem com donar una ajuda clara, no? Al final el recurs fàcil sempre és dir, pues, muntar actes per fer diners i fer públic la causa, no? Al final el que més ràpid se'ns acudeix sempre és això. Sí que és veritat que jo crec que en aquest sentit fa falta que realment que a nivell social, no sé quina és la forma, però conscienciar cada cop més sobre que la repressió és un fet que hem d'acceptar i que hem de gestionar la por. Sí que, per exemple, el cap no té por, però realment la paraula seria gestionar la por, no? De sortir corrents o tenir el cap fred en moments que, bueno, puguin ser de tensió, puguin ser complicats, i acceptar també una mica el que deia abans, no? La desobediència civil, una reivindicació implica una conseqüència i hem d'estar preparats per estar al màxim de temps possible resistint amb, bueno, això, a saber les conseqüències que hi podria haver, no? I al final, el que et deia, la part pràctica, pues, jo crec que fent actes com aquests ajuda molt a que la gent sàpiga que hi ha gent que està treballant des de la base, que ho està fent de forma molt cohesionada amb les entitats del poble o de les ciutats, en altres casos, que això és molt important, que veguin que potser els partits polítics no estan units i no els interessa per la seva pura competència, però que a nivell social i per coses tan bàsiques com per defensar-nos a nosaltres mateixos estem units i estarem fins on faci falta i fins quan faci falta, i també que tenim una reivindicació nacional que és molt important i que jo crec que és conjuntament o a nivell només del simple fet del dret a decidir, al final és una cosa molt bàsica, està molt més arrelada socialment del que ens podem arribar a pensar i tot. Com veus el panorama actual? Jo dic, la interacció que tinc sobretot és a nivell de poble, no? I també, bueno, en altres col·lectius. Jo, a part de l'El Camp no té por, actualment milito a Endavant Osant, una organització que podríem dir estratègica, que el que fa sobretot és generar debat dintre de les seves pròpies assemblees a nivell local, per veure quina pot ser la manera de defensar drets bàsics. En aquest sentit, nosaltres treballem molt sobretot amb el dret a l'habitatge i també, pues, la reivindicació de la independència, en aquest cas a través dels Països Catalans, és de fa molt de temps. Jo crec que ara estem en un moment, sobretot, de resituar-nos, d'agafar força, sobretot. La patada de l'octubre del 2019 va ser molt gran i va provocar un desgast de gent que portava dies sense dormir preparant actes i fent coses i intentant fer-ho de la millor manera i de la forma més cohesionada. Gent que ha gastat molt del seu temps, i dic gastar, però realment és invertir part del seu temps. I jo crec que ara estem també després del Covid, que ha sigut un cop molt fort, ens hem dessituat, ja no només perquè haguem deixat de creure en la causa, que en cap cas, sinó perquè teníem unes dinàmiques agafades a nivell d'associacionisme o de reunions o de preparació d'actes que hem perdut i que hem de començar a recuperar la dinàmica de treballar. D'altra banda, també a nivell social, no parlo mai de nivell polític, sempre parlo de nivell social, de redirigir una mica l'estratègia, no? De dir, vale, necessitem un petit grup de persones o d'entitats que treballin la repressió, perquè tenim un problema de repressió molt gran, però d'altra banda, les assemblees que són fortes, que tenen molta gent i que tenen potser moltes comissions de treball, aquesta gent ha de començar a treballar en infraestructures de país, per dir-ho d'alguna manera, en estratègia cap a la independència,
i no oblidar aquesta lluita, que al final és la que és la que estem reivindicant, la independència i un país totalment socialment més just, no? I paral·lelament la part antirepressiva, un grup de persones encarregades permanentment de treballar aquests casos, sempre, que això no s'oblidi mai, però que el nostre objectiu és un altre, realment. Entenem que qualsevol reivindicació ha tingut sempre encausats, ha tingut sempre persones que per desgràcia han hagut d'aixafar la presó, i que això, si volem aconseguir la independència, per desgràcia, durant una temporada acabarem entre cometes, pringant, no? Acabarem patint la repressió. I això és una cosa que també és el que deia, hem d'acceptar. Però jo crec que això, que sobretot, veient també Valls, estem començant a treballar de forma més coordinada del que fèiem fa potser un any o dos, i crec que bueno, estem resituant-nos tots i estem creant una nova dinàmica política que és important també. Gràcies, Roger. Gràcies. David, una pregunta curteta, que se'ns està acabant el temps. Bon vespre des d'aquí, des de Buenos Aires. Agrair al Roger doncs, que ens hagi pogut dedicar aquest temps. Jo crec que, Roger, és interessant el teu testimoni i la feina que vosaltres feu, perquè també des de les comunitats catalanes a l'Amèrica Llatina copsem fins a quin punt aquest és un moviment transversal. I transversal vol dir no només que abarca tota la societat, sinó que també des del punt de vista de localització. No tot passa a l'àrea metropolitana, per sort. I, per tant, el país és molt més gran que tot això i això es demostra amb la feina que vosaltres feu, que és tan important com la que puguin fer a l'Hospitalet, a Badalona o a Barcelona. No? Per tant, aquest és un element per mi molt, molt, molt interessant. Després, tal com deies tu, el fet aquest de que no només es tracta de pensar en un futur amb la independència, sinó de que volem un país millor, que volem millorar el país, que volem fer una transformació, que volem que la gent tingui unes condicions de vida molt millors de les que té actualment. No? I tot plegat això fa que tinguem aquesta impressió de que a Catalunya estem vivint un procés de transformació, aquest és l'anhel que tenim, i que possiblement és bastant únic al món. Potser a l'Amèrica Llatina trobaríem paral·lelismes, però si ens comparem amb d'altres països europeus, no? I molts hem fet Erasmus, històries, i per tant tenim amics a diferents llocs, i no estan en cap cas en un procés de transformació com el que segurament Catalunya està vivint des de fa molts anys. No? No el 17 o el 19, sinó molt, molt més enllà. No? Per tant, en aquest sentit, el teu testimoni jo crec que té molt valor. Jo, evidentment, m'agradaria preguntar-te com veus la situació actual en base a una imatge que es parlava molt el 2017 després del referèndum i després de que van començar a empresonar primer els Jordis i tot plegat, no? Que és, en aquell moment es parlava molt de que el suflé baixaria, de veure si la gent aguantaria, si la societat catalana estaria, i tal com deies tu, s'ha demostrat que el suflé no ha baixat, que la societat està absolutament empoderada, no? I que aquest no és un element que s'oblidarà així com així, sinó que continuem treballant amb els i baixos, òbviament, perquè evidentment estem patint repressió, i tal com deies tu, el del 19 va ser molt fotut i continua, perquè malgrat que hi ha hagut aquests indults amb els quals no hi estem d'acord perquè som partidaris de l'amnistia, però el que està clar és que hi ha més de 3.000 persones afectades per això. No? I quan el Santiago feia aquesta reflexió, aprofitant la celebració del dia 10, jo pensava, escolta'm, i ell explicava com va reaccionar l'Espanya en aquell moment cap a les colònies d'Amèrica Llatina, i jo pensava, escolta'm, jo crec que si poguessin, la repressió aquí seria la mateixa. Val? O sigui, al fi i al cap, fa 40 anys o 50 anys, Espanya ja reprimia d'aquesta manera, perquè hi havia una dictadura feixista a l'estat espanyol. Per tant, no és una cosa que hem d'anar 300 anys enrere. No, això és molt recent, diguem, no? Per tant, escolta, el comportament és el que és, i per tant, doncs, perquè estem al segle XXI, doncs potser hem de dissimular una mica, però Déu-n'hi-do, no? Però bé, en qualsevol cas, tu creus que estem reforçats, que realment l'ànim de la tropa, perquè ens entenguem, està fort, està reforçat? Com ho veus tu? Amb aquesta visió des de Valls, des de l'Alt Camp, que jo crec que és molt interessant, com deia al principi. Sí, bé, jo crec que... I abans d'això m'agradaria fer una prèvia, que jo crec que aquí hi ha un problema a nivell estatal, no? A nivell espanyol, diríem. Bueno, hi ha problemes n'hi ha molts, no? Però un en concret que veiem és el tema dels mitjans de comunicació, i això és claríssim, no? Trobem que a Catalunya ens arriba molta gent d'altres parts d'Espanya que quan arriba per vacances o per feina o pel que sigui,
es troba una societat molt diferent de la que es pensaven, no? I hi ha gent realment molt manipulada i que han arribat a pensar que aquí o parles català o t'expulsen del país, no? I ni molt menys. Vull dir, tenim pràcticament un 20% de la població que tenim a Catalunya és estrangera, no? Jo treballo amb joves extutelats i cap parla català, vull dir, tots parlen castellà i feinada tenim perquè puguin arribar a aprendre unes paraules en català, perquè sempre se'ls ha arribat, bueno, normalment venen des del sud, des d'Andalusia, i van pujant, no? I des d'un bon començament se'ls ha ensenyat o se'ls ha fet aprendre que el català no té cap mena de valor. Per tant, és molt important la feina que fan els mitjans de comunicació perquè estan aconseguint o estan intentant que gran part de la població espanyola no es vulgui solidaritzar la nostra causa. Sí que és veritat que des del País Basc ens arriben moltíssimes simpaties, també des de Galícia ens arriben bastantes simpaties també, hi ha un moviment nacionalista bastant important, però bueno, són llocs que històricament han tingut aquest conflicte, no? Llavors ens trobem que des de moltes altres parts d'Espanya els col·lectius que donen suport al nostre procés és petit i que fins i tot aquell republicanisme espanyol ens ha girat l'esquena perquè, com que hi ha un procés de separació de l'estat actual, simplement ens acusen de, bueno, de feixisme, de, bueno, no, els nazis famosos i d'altres absurditats que no tenen cap mena de sentit. Un cop dit això, i crec que també es pot ampliar a la resta d'Europa, no, que en molts casos hi ha una desinformació bastant important sobre el que realment està passant aquí, tot i que, si tu vas per Europa, hi ha gent que més o menys coneix una mica de què va la cosa, però molts es pensen que ha acabat allí, no? I que no hi ha passat res més i que tots estem molt contents. I són coses dinàmiques que s'han de canviar. Això és molt important a nivell comunicatiu, que les persones que es dediquen a la causa catalana d'alguna manera siguin capaços de comunicar pues, tota aquesta altra part que no deixen veure els mitjans públics estatals, no? O privats estatals també. Llavors, a nivell de com veig la situació a Catalunya o a Valls, en aquest cas, jo diria que el que ens falta, bueno, teníem un lideratge en primer lloc molt clar amb els Jordis en el seu moment, eren persones que la gent a nivell social admiraven molt i que fins i tot gent que no era de la seva mateixa corrent política seguia perquè realment tenien una espècie de carisma molt important i molt marcat, no? Crec que això ara mateix no ho tenim i al final els lideratges són importants en certa manera perquè tot i que volem un moviment de base i d'arrel, sempre fa falta persones que destaquin una mica i que siguin capaces de ficar-li un lideratge, no? Un punt de proactivitat i de proposta una miqueta més enllà del clàssic, no? Del que fem. I l'altre problema que veig principal és la manca d'objectius concrets. Amb l'1 d'octubre teníem molt clar, no? O referèndum, a més el lema hi era, no? Teníem molt clar que teníem un referèndum allí que era per aconseguir la independència i que assumint allò podríem aconseguir. Clar, el referèndum va passar, una declaració d'independència que es va quedar allí, polítics a l'exili, polítics a la presó, polítics que es desentenen de l'1 d'octubre, del que vam crear, del que vam teixir. I ara és una mica, jo crec, que la idea de i ara què, no? Ara cap on hem d'anar per aconseguir aquesta independència? Hi ha aquesta manca de saber cap on hem d'anar. Jo crec que, com deia abans, una de les principals feines que tenim ara com a moviment pro-independència o pro-dret a decidir, diguem-li com vulguem, és crear espais i estructures necessàries perquè quan vulguem dir adéu, quan vulguem fer-ho de forma unilateral o de forma pactada, ja es veurà això, tinguem la capacitat d'en sortir-nos amb nosaltres sols, perquè si al final no tenim unes estructures mínimes, ja podem declarar la independència, que si al final si els diners que tenim venen de Madrid, perquè ja prèviament els hem donat, no té cap mena de sentit. Si no tenim una hisenda pública pròpia o no tenim una xarxa de telefonia pròpia o una empresa de subministrament elèctric o de subministrament de qualsevol tipus de producció pròpia, no serveix de res tot això al final. I bueno, són passos que hem d'anar fent, que hem d'anar treballant i jo crec que bueno, a mitjà i a termini s'han de ficar sobretot molt d'enfortiment. Jo sé que en aquest sentit l'ANC hi ha treballat molt i té les eines de país, etc, que està fent una potenciació molt important d'això. Però bueno, falta això i també crec que ara estem molt endinsats, com dèiem, la lluita antirepressiva. Tenim tants casos que en moltes ocasions doncs, la gent de base no acaba de donar gaire a l'abast d'anar més enllà. I bueno, crec que també hem de tenir en compte que ara a finals d'aquest 2021, en principi, arriben totes les causes per sentències, que només a la ciutat de Tarragona, que és Tarragona i voltants, n'hi ha més de 80. Mai havíem tingut un nombre tan gran de causes a la vegada. I a veure com ho afrontem i com ho podem abordar tot plegat. Gràcies, Roger. Entrem a la secció de preguntes. Gent que ja ha fet preguntes, però que encara volen tenir un follow-up. Patrick, endavant.
Sí, mon avis, doncs sí. És cert, tens raó, aquest govern de coalició no ha fet tot el que podia, però també potser, perquè al final no podia, no? Perquè encara que tingués, posés, demostrés bona voluntat, hi ha un estat profundíssim que impedeix qualsevol cosa, perquè si a nivell territorial, institucional, política, econòmica o social, qualsevol cosa que desviï de l'ordre estat de castellà conservador, autoritari, reaccionari, és un, considerat un atemptat a aquest ordre estat, que qualsevol cosa, encara que mostri sinceritat per canviar les coses, és impossible, perquè és més que un problema del PSOE, del PP, o Podem, o no sé què, sinó que és un problema de l'estat espanyol que continua amb una mentalitat imperialista i que al final ja no és imperi espanyol a les Amèriques, però al final és imperi castellà a la península ibèrica. I que, per això, com deia la primera pregunta, no és una cosa final, contra l'independentisme català, sinó una cosa contra qualsevol mínim o inici de dissidència política. Donc, no sé com ho contestes, com... Sí. Sí, és que se m'havia tallat una mica. Jo crec que la... O sigui, una de les principals coses que ens demostren que Espanya és un estat imperialista i que ho voldria, o sigui, voldria tornar a l'antiguitat, no? El famós imperi donde nunca se pone el sol, que deien, jo crec que és tan bàsic com explicar que molta gent diu que el castellà no és un idioma, sinó que és l'espanyol, no? Vull dir, que un idioma que es diu espanyol d'Espanya i no pas castellà, com realment és, no? Perquè al final aquest idioma es parla a Espanya, es parla a Sud-amèrica i es parla en molts altres espais del món. Vull dir que el fet d'intentar crear que una llengua es digui espanyola i no pas castellana ja és un principi imperialista bastant gran. Llavors, d'altra banda, el que deia, no tenim especial simpatia de gran part de l'estat espanyol i això facilita als partits polítics espanyols que no hi hagi un canvi de debò cap a la qüestió catalana en aquest cas, i també tenir en compte que al final les grans empreses també són les que, per desgràcia, manen tant en el govern català com en el govern espanyol. I la forma més clara de demostrar això és quan hi va haver la fuga d'empreses prèvia a l'1 d'octubre i post a l'1 d'octubre, no? Com l'Estat, i des d'Interior i des de la Conselleria Reial i des del president del govern, es trucava a grans empreses perquè tragués la seva seu social de Catalunya perquè almenys la seva fiscalitat no estigués allí i estigués a un altre país, allà en una altra regió d'Espanya, encara que seguissin tenint oficines, seus, tendes, etc., obertes a Catalunya. Vull dir que això jo crec que també és el gran exemple de com actua un estat imperialista i també, en certa manera, capitalista, no? Al final tenim un sistema en el que les grans empreses governen i que si les grans empreses trobessin la manera de treure un rèdit polític de la independència de Catalunya, que segurament la tindrien, seria qüestió d'estudiar-ho i de demostrar-ho perquè al final som un dels tres motors de l'estat espanyol. Ja crec que ja ho tindríem, no? Al final el problema que tenim és que hi ha un lligam econòmic capitalista que és molt gran i que té tota l'Europa lligada, i vulguis que no, al final els que governen són aquests, encara que tinguem un Parlament i un Parlament europeu i no sé quants tribunals, però jo crec que al final tot ve d'una mateixa raó, que és l'imperialisme i el capitalisme, que venen units i que tenen molt clar que qualsevol canvi que pugui desestabilitzar el funcionament actual serà impedit per ells. Gracias, Roger. Santiago, repregunta. Muchas gracias, Nuria. Muchas gracias, Roger, y a todos los que han preguntado. Yo tenía como cuatro, así que la voy a tratar de poner en una sola. O realmente enfatizar. El uno es un comentario correcto. Yo recuerdo en mi infancia, que no es hace mucho, a pesar de la edad y las canas, que se decía castellano acá en Latinoamérica. No se hablaba de español. Es como en los 70, 80, que comienza esta campaña de llamarle español.
porque acá en los colegios, de hecho la materia no se llamaba gramática, se llamaba castellano. Así que coincido contigo. La materia con la que uno aprendía a hablar este idioma, ¿no? Que tiene sus bellezas también, hay que reconocer. Y la otra es, a estos movimientos, el COVID, ¿cómo lo ha afectado? O sea, yo sé que la juventud generalmente no le tiene miedo, yo tampoco, a pesar también de las canas. Pero obviamente la autoridad, por decirlo así, va a utilizar eso como de hecho lo utiliza, y para mí tiene un vínculo muy extraño con todos los movimientos que se daban en Francia, se daban en Chile, se daban en Argentina, se daban en Ecuador, se daban en Hong Kong, con la aparición del COVID. Un poquito conspiranoico si quieres, pero por ahí creo que va un poco la cosa. ¿Ha restringido los movimientos que ustedes tienen? ¿Y qué tanta fortaleza tendrían si formaran parte de la ANC o de Òmnium? Esas eran las dos preguntas que tenía por ahí. Gracias. Bé, sí que és veritat que el COVID ho ha aturat tot de forma claríssima. També crec que tampoc ha sigut dolent poder ficar una pausa, tot i que no ens agradi, que ho veiem tot molt mort, tot molt parat. No és així, jo crec que el COVID ens ha permès parar, ficar una mica de distància, pensar sobre això, però també és veritat que això ha passat cap a les persones que ja estan implicades, no cap a les persones que no tenien potser una vinculació tan forta o tan profunda amb algun col·lectiu o alguna entitat o amb la causa independentista o antirepressiva. Crec que les persones que potser no estaven tan implicades els ha ajudat a alienar-se, ha ajudat que l'Estat tingui una eina alienant on tenen un bombardeig permanent de notícies sobre el Covid, sobre la mort, que segurament la causa independentista queda en un segon terme perquè estàs preocupat per tu, per la teva família i pels teus. També, sobretot, això sumat a totes aquelles persones que dia a dia han, i hem treballat, perquè jo també ho feia, en residències, en sectors socials, en llocs de la salut, en centres comercials, persones que tenien, persones que es dedicaven a la neteja. Això és una massa social molt gran que l'únic que feia era pensar en no ficar-se malalta perquè estava cuidant altra gent i que ja es pogués infectar implicava que faria mal a altres persones. I això és, bueno, és una dinàmica que, bueno, és normal que passi, crec que és natural i que no hem de defugir de tenir aquest pensament, no? De dir, hem d'anar en compte, per tant, parem-ho tot una temporada. Però això sí, després això implica pues, que costa reactivar una mica més tot el circuit que teníem muntat, que també s'ha de dir que estaven a les baixes, el moviment a nivell de reivindicació de carrer, tot i que mai hem parat de treballar, i això és important remarcar-ho. Les assemblees, qualsevol moviment social no ha parat de treballar mai, entre bambalines, a casa seva o en reunions online o de la forma que sigui, han anat treballant, han anat reconfigurant una mica la seva estratègia en funció del que passava, i ara el que falta és tornar a trobar aquell objectiu concret que mantingui totes les persones que creuen en la causa al carrer una altra vegada, no? Al final, el que dèiem abans i que també comentàvem amb el company és que no s'ha desinflat el suflé. Seguim en un percentatge de persones que creuen primer en la independència però després en el dret de decidir, que és molt més ampli, s'ha mantingut, no s'ha reduït. Baixa percentualment 2 punts, torna a pujar, una cosa molt cíclica, no? Puja, baixa, en un percentatge que qualsevol enquesta, segons la facis, pot fer que variï. Al final, està allà la cosa, està mantinguda i ara falta aquest objectiu concret que ens tregui un altre cop al carrer, que permeti agafar la lluita un altre cop, i crec que, bueno, a poc a poc es va aconseguint, a poc a poc es va treballant, i crec que, per exemple, aquest front antirepressiu que volem activar a nivell català, a nivell nacional, pot ser una gran eina per tornar a cohesionar el moviment independentista, que més o menys ja, jo crec que ja ho està, però tenir ja com l'excusa per sortir al carrer i defensar el que serien els fills, els germans, els amics, els companys de feina, els companys de classe, i a tot aquest seguit de gent que ara mateix està encausada, que no cal oblidar que són més de 3.000 i que això està repartit arreu del territori, que no només és Barcelona o Rodalia, sinó que en tenim a les Terres de l'Ebre al sud, en tenim al nord cap als Pirineus, en tenim a la Plana de Lleida i en tindrem a Tàrrega i en tenim a Valls i en seguirem tenint, eh? Vull dir, és important. Llavors, finalment, pel que deies de l'ANC, no? L'ANC, al final, el que té una entitat amb un ideari X, no? I el problema dels grups de suport és que ja és
molt més plural, en un sentit de que hi ha gent des del món militant que inclús podria, que toca més l'anticapitalisme i la bandera del món, de les reivindicacions socials, i per altra banda hi tenim gent que mai ha tingut cap tipus de lligam amb la política, que el primer lligam que tenen és aquest, i és perquè tenen un germà o un amic que està a punt d'entrar a la presó, no? Llavors, jo crec que els grups de suport, sobretot el que fan és polititzar un seguit de persones que, si més o menys estaven d'acord amb la causa, ara cada cop ho tindran més clar, perquè han vist que el que s'han trobat ha sigut un estat represor i que, per tant, la millor manera d'evitar seguir així és marxar, canviar de país, intentar, entre tots els 7 milions i mig de catalans que som, decidir quin país volem i com el volem fer, no? I que una mica la idea seria aquesta. Moltíssimes gràcies, Roger. Si no hi ha... Ah, Cristian, tens una altra pregunta? Vinga, endavant. Estàs silenciat. Ai, sí? Ah, no, que passa que sóc al Baix Empordà, aquí, entre parets així medievals. No, estava madurant amb la pregunta i... Jo veig que és molt important que heu d'arribar, però sento un desànim, no? Que realment que ens tornem a motivar. Jo veig important això. Que la gent ho té clar, però que és important, doncs, això tornar a agafar energia, no? Perquè sembla que l'argument sigui és que és impossible, no? No creguis que és possible, perquè... realment és això, no hi ha més argument moltes vegades en contra de la independència, no? Trobes il·lusionant l'aeroport, la implicació de l'aeroport, i què més tenim ara, quina altra concessió hem tingut? Ara m'he despistat jo. Tenim l'aeroport i els Jocs Olímpics. Els Olímpics, sí. Què en penses? Sí. Vale, jo primer dic que sí que és veritat que no, que a nivell social no hi ha la motivació que hi havia en altres moments, però crec que, com deia abans, no, perquè no hi ha l'objectiu concret o perquè no han tocat el punt concret que ha fet que la gent passi d'estigui en contra d'una cosa, que estigui enfadada i, per tant, sortir al carrer, no? Jo crec que s'han donat casos al llarg dels últims anys que han produït que la gent sortís al carrer, i quan ja hi havia una massa social que tenia un ideari, però que no, fins de llavors no sortien al carrer, i en aquell moment van decidir fer-ho. Un va ser com van tocar el català a les Illes, no? Quan va haver-hi la famosa Maria Verda, que va haver-hi una vaga general de professors o de persones vinculades al món de l'educació brutal. També quan han volgut tocar la immersió lingüística a Catalunya, també ha sigut quan s'han trobat frontalment de cara, que el PSC fa poc va fer com una mena allí de globus sonda intentant tirar el tema a veure què passava, i s'hi va trobar que tothom deia que no, òbviament. També ens ho hem trobat, que jo això ho he viscut, quan la lluita contra la privatització de la universitat, no? Quan volien tocar la universitat pública, passar els graus universitaris de 4 anys a 3 i obligar pràcticament a fer un màster de 2 anys, quan actualment són d'un, recordant que els màsters són molt més cars que els anys de grau, i també amb les diferents reivindicacions contra el Pla Bolònia quan va haver-hi ara fa el 2007 o el 2007-2010, i, bueno, i altres que han anat sorgint arreu dels anys, no? També amb la PA hi havia un moviment de l'habitatge que estava allí, que sabies que existia, però quan van crear la plataforma d'afectats de la hipoteca i tenien un objectiu molt concret, allí van sortir. I ara una mica també el mateix a nivell polític amb el sindicat de l'habitatge, no? Fins ara teníem la PA que treballava a les hipoteques i ho va fer molt bé, i ho està fent molt bé, però quan hem passat a que hi hagi un conflicte amb els lloguers, i ha sigut un conflicte molt greu que sobretot s'ha fet més gran encara amb la crisi de la Covid i la pèrdua de les feines de la gent, s'han activat molts nuclis locals de diferents llocs sobre un mateix paraigües, que tenen la lluita molt clara i que estan impedint moltíssims desnonaments de persones que estaven en lloguer i que fins ara no se'ls havia aconseguit defensar d'una forma clara, no? Crec que fa falta un objectiu clar pel qual vols treballar, de proposta, i també un punt clau de lluitar contra alguna cosa. Llavors, pel que deies d'aprofitar les ocasions, no sé com has dit ara, que parlava sobre els Olímpics. Vull dir, perquè no me'n recordo de la paraula concreta, però del que deies dels Olímpics, sí, sí. I de la concessió de l'aeroport, no? Aquí tenim un problema, i és que tenim unes infraestructures locals
o sí, local, diguem-ne així, molt degradades i amb molt males connexions, i estem intentant crear grans camps internacionals, no? Volem uns vols interconnectals, unes pistes intercontinentals, quan realment el que tenim aquí no funciona, no? Tenim unes rodalies que fa anys que no funcionen. En Barcelona la tenim nosaltres en cotxe més o menys a una hora, però és que tenim dos trens al dia, un a les 8 del matí i un a les 8 del vespre. Si vols anar-hi en algun altre moment, no pots. O, igual que per anar a Tarragona, tenim Tarragona a 20 minuts i no hi podem anar en tren. Hem de fer un transbord anant a 20 minuts en direcció contrària i llavors agafar un altre tren per arribar. Tenim una infraestructura que no funciona i, per tant, si la infraestructura local no funciona, no podem estar permetent crear altres xiringuitos que al final són per fer inversions econòmiques molt importants, de les quals nosaltres, els catalans, probablement no veurem cap mena de benefici en el nostre dia a dia, en la nostra vida, en la nostra quotidianitat, i al final és pel que hem de treballar, no? Arreglem primer el que tenim i després, si podem avançar, avancem. Però també tenint en compte que estem promulgant uns objectius 2030, no? De sostenibilitat i de lluita contra el canvi climàtic i contra la pobresa, però en canvi... quan tu agafes i vols destruir un delta, no estàs defensant aquesta lluita, precisament. O quan estàs, fent uns Jocs Olímpics al Pirineu, no? Al final està molt bé. Vols fer uns Jocs Olímpics, vols fer unes superestacions, però la gent del Pirineu, ara mateix la gent jove, no té on anar a viure i se'n va del Pirineu i estan despoblant tots els pobles del Pirineu perquè la gent no té viure, perquè no hi ha cases i perquè no hi ha negoci. Al final crearem una altra Villa Olímpica, no? Com la que tenim a Barcelona, que donarà feina i inversió durant X temps, 1, 2, 3 anys que durin les obres i s'executi els Jocs Olímpics, i després aquestes instal·lacions, com ja s'ha demostrat en els darrers cops, es quedaran allà degradades i no hi haurà hagut un pla local que ajudi a la ramaderia, a la pagesia, que és la major part de la indústria del treball que hi ha allà dalt, que hi ha allà als Pirineus, a un sector turístic que treballa d'una altra manera molt diferent i que ja hi ha pistes d'esquís per a la gent local i per la gent que volia venir de fora també, i que al final reanimi una part del país que està quedant desèrtica i que no hi està quedant ningú. I de fet hi ha un SOS de micropobles, d'una xarxa de micropobles bastant important, de dir, és que la gent jove marxa, la gent que es queda als Pirineus són persones de 50-40 en amunt que jubilen, mor al poble i que després les cases es queden allí abandonades. Llavors això és un problema molt gran, que tenim un problema de despoblament, de manca d'inversió per mantenir el jovent en aquella part del país que més és superbonica, i en canvi estem intentant tirar endavant uns Jocs Olímpics d'hivern quan la gent, inclús de la mateixa zona, sembla que ja està bastant en contra. Vull dir que al final tampoc se'ls ha consultat a aquesta gent si el que necessitaven era uns Jocs Olímpics o no, no? Estem permanentment reivindicant un país diferent, socialment més just, on puguem decidir, però en canvi no se'ns permet parlar sobre aquest tema, perquè al final el que fan és presentar candidatures, presentar-les a l'últim dia, en ple mes d'agost, a veure si així la gent no se n'entera gaire, i quan ens ho trobarem a tindrem allí unes obres que hauran destruït no sé quants parcs naturals o no sé quantes zones mitjanament naturals, i també, per exemple, no estem aconseguint tenir una gestió de boscos el suficientment bona, i a la llarga tota Catalunya acabarà cremant, i ja han sortit un munt d'informes per part de bombers, vull dir que al final són, i d'ambientòlegs, que al final són persones que han estudiat sobre el tema, que els Pirineus d'aquí uns anys cremaran sencers, però perquè no hi ha inversió i perquè tenim un canvi climàtic molt greu. I aquest és el problema. Jo crec que les inversions són bones, però són bones quan mirem el territori local. Quan tinguem-lo d'aquí, podem avançar. I també recuperant-lo del tema de l'aeroport, aquí tenim 3 aeroports que es moren del riure. Tenim el del Guaire, tenim el de Girona i tenim el de Reus, que pràcticament no hi tenen vols, no? Vull dir, el de Reus ara ha recuperat una mica el seu ritme, però és que prèvia a la Covid, o sigui, abans de tenir la pandèmia, no paraven de sortir notícies locals d'aquí, del diari d'aquí, que anul·laven vols, que deixaven de sortir vols i que aquell aeroport acabaria com el d'Alguaire, sent un magatzem d'avions, pràcticament. Llavors, bueno, repensem els aeroports, les infraestructures que tenim, però d'una manera sostenible, també. Roger, t'haurem de tornar a convidar, perquè aquí hi ha tela per dies. Sí, sí, aquí hi ha un meló bastant gros, sí, sí. I tenim, encara tinc gent que encara vol fer-te més preguntes, però se'ns ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres per convidar-me. Ha estat fascinant. Moltes gràcies. A vosaltres. Que anem a los de record. Jumi. Tot de castellers. De Valls.